Banc Sabadell us ofereix aquest espai. Sabadell, el banc de les millors empreses i el teu. Un minut i un quart de 12 i Màrius Serra ha entrat per fer el Lectoralia i el Superenigmàrius. Com estàs, Màrius? Bon dia, bona hora, molt bé. Bé? Sí, això, després de llegir, sempre em quedo allò rumiant, i per tant bé. Quines hores llegeixes millor, tu? A la nit. A la nit, millor. Sí, no tinc hores, vull dir, depèn, amb desplaçaments, Llegeixes però... a totes hores. Sí, D'una banda a l'altra. i a tots els llocs. Jo recomano molt, perquè són molt portables, o portàtils, diguem, això dels llibres, i en els llocs de transport, per exemple, el metro, el bus, el tren... Bé, hi ha qui es mareja, oi? Però està molt bé. I sempre hi vas amb música? Sempre que puc. Vaig amb les orelletes tapades, llavors m'agrada posar banda sonora a cada llibre. I aquest? Aquest és Asia. Això ja és, diguem, per veterans, Els nostres oients més veterans sabran que aquest era un grup dels 70 i és per il·lustrar una novetat que realment és sorprenent. Es diu Com fer-se fastigosament ric a l'Àsia emergent. Caram, tu, quina provocació, no? Home, ja amb un títol així diries... No, home, com fer-se fastigosamente rica la emergent. Sí. Yo este libro creo que lo ha visto y lo ha leído mi cuñado Iñaki. Bueno, sí, lo leí un poco por encima, pero es que Asia me quedaba un poquito lejos. Oye, Marius, ¿hay alguno que sea, no sé, cómo hacerse rico en Soto del Real? Es que según cómo me vaya el juicio... A veure, bien, Jo crec que aquest seria més curtet. Aquest seria una mica més curt. Una mica més curt. Anem al llibre aquest. Sí. Qui l'ha escrit? L'ha escrit Mohsin Hamid, que no és un autor molt conegut, ara veurem la seva trajectòria, és pakistanès, És pakistanès. tot i que escriu en anglès, i ho ha publicat a Edicions del Periscopi, que és una de les editorials independents, aquestes que s'acaben d'agrupar, ara ho hem vist en la Setmana del Llibre en Català, amb una voluntat literària i molt lloable, diguem, Són petits, són les microeditorials, però són ambiciosos. Com sempre et faig aquí, la fitxa tècnica diu que és traducció de l'anglès al català del Carles Miró, que és garantia, és una molt bona traducció, 174 pàgines, és novel·la, tot i que pel És títol novel·la, podria no No, semblar-ho. és que la gent pot pensar-se que amb aquest títol és un llibre d'assaig. Un llibre d'assaig, un llibre d'autoajuda. Novel·la. De fet, l'autor hi juga, té, jo he calculat per sobre 100 minuts de lectura, és a dir, hora i mitja llarga, perquè té un ritme de lectura molt, molt elevat, i jo li poso un 8. Tu li poses un 8. Sí, i un 8 molt repartit, és a dir, 4 per a aquells que no són gaire lectors, vol dir que aquí no hi trobaran gran dificultat, i alhora 4 també satisfactori per a la gent lectora, perquè té el seu intríngulis. Està situada on, l'acció? A veure, en un lloc indeterminat de l'Àsia emergent, probablement al Pakistan, que és d'on prové, però no ho diu enlloc. És molt crític, diguem. Sota l'aparença d'un llibre d'autoajuda, que està adreçat a tu, és a dir, a una segona persona, aquest tu és un pagès d'un poblet que es busca la vida, que acaba muntant una empresa distribuïdora d'aigües, és a dir, com una... no direm marques, però tots en tindríem al cap. De fet, ara aquí davant tenim aigua, doncs com això, i comença a prosperar. I aleshores, mentre et va explicant una mica com s'ho ha fet, que sembla com fer-se ric, diguem, aquesta és l'autoajuda, t'està explicant també una història de dues solituds que es barregen amb una noia que va sorgir del mateix entorn que ell, però que va triomfar molt com a model, glamour, actriu, presentadora de televisió, i que per ell és com inaccessible, però de mica en mica aquestes dues solituds tenen... Sí, convergint. Tenen moments d'intersecció, i aquí és on la novel·la, diguem... Agafa més protagonisme la història de ficció. Sí, però sobretot perquè és molt sòrdida, Sòrdida. Molt sòrdida. No perquè la seva història d'amor ho sigui, sinó perquè els seus entorns ho són. Té un entorn econòmic. Aquest autor era conegut en el seu país, és a dir, com a mínim ha publicat altres coses? Sí, a veure, d'aquest autor només hi ha dues obres abans que aquesta, i l'única que es pot llegir, diguem, si no és en anglès, en original, és El fundamentalista reticente, que es va traduir al castellà per part de Tusquets, The Reluctant Fundamentalist. Abans havia fet Moth Smoke, que no està traduïda. Està traduït a una trentena de llengües, va tindre un esclat allò perquè és molt punyent, però t'he de dir que aquesta, que es tradueix al català, no està en castellà, i em consta que genera dubtes la seva proximitat al fonamentalisme pakistanès. Ho deixem aquí.